Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i vull un estómac i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Va, voleu, va, voleu, va! Arrenquem una de les setmanes més importants... Arrenquem una de les setmanes més importants fins ara del Barça i és que dijous l'equip blaugrana jugarà la tornada dels vuitens de final de l'Europa League al camp del Galatasaray. Hòstia. Amb un 0-0 de l'anada i el diumenge tancarà la setmana al Bernabéu. Dos partits per seguir tenint il·lusió per tirar-nos un tret i acabar amb tot això. Ahir l'Osasuna no va ser rival en un partit en el que Riqui Puig va marcar un gol i Gerard Piqué va disputar el seu partit número 600 amb la samarreta del Barça. Ni puta idea de què van fer els altres equips de la Lliga i és que encara m'estic recuperant de la festa que vam fer dissabte passat a la Mirona de Salt. Sí, noi. Moltíssimes gràcies a tothom per venir, però jo ja aniria acceptant que tenim una edat per fer aquestes coses. Si a mi m'està costant recuperar-me, no em vull ni imaginar com ho està passant el Joel. Tot i la seva edat, dissabte va deixar el pavelló altíssim amb ballaruques fins a altes hores de la nit. Sí, I dic ballaruques per no dir altres coses. Avui també m'acompanya el Manel, que va recordar els seus millors dies de l'adolescència arribant a casa quan el seu pare es despertava. I el Magí, que jo diria que s'ho va passar una mica bé, però a bastones hagués preferit estar ingressat a un hospital amb qualsevol malaltia. Intubat. Per no haver d'estar envoltat de tanta gent. Que seria un dia normal per la vida del Magí. Avui, programa sense convidat, d'aquells que poden sortir molt bé o poden ser un autèntic desastre. D'aquí una estona no. Ho sabrem. Comencem aquesta oda. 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 Comencem aquesta oda. Hora que desitjaríeu que en fossin dues. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Vinga, va. Bona nit, Magí. Com estàs? Bueno... Avui com estàs? Molt cansat, tio. De què? De cansament, de tot. De cansament, de cos, de vampirs energètics. El pitjor cansament és... Molt de compte amb els vampirs energètics. Amb els vampirs energètics? Què són els vampirs energètics? Xuclar l'energia. De mentors. Els de mentors. Estic tan cansat que aprofito els parpallejos per fer... Dormir. Micromigdiades. Com la font. Joel Díaz, com estàs? Bé. Bé, no? Sí. És que dissabte vas estar superbé. No, vaig estar... Va ser molt bona performance. Home, bueno, la gent no ho sap, però vas... intentar-ho. Va ser una de les teves últimes 10 nits, igual, eh? És que igual estem parlant ja que ha començat el compte enrere. Hi ha un número ja que s'acaba, eh? Sí. Crec que a tu te'n queden menys coses. No, jo, la meva va ser la de Brussel·les, ja va ser l'última. Ja va ser l'última. No ho sé, dius. Estàs recuperat, tinc, dissabte? No, tinc mal de panxa, tinc algunes molèsties. Una mica de diarrea d'aquesta... No? Que tu somatitzes molt amb el que seria... La panxa, jo tot ho trec per la panxa, ja us ho vaig explicar un dia, jo m'expresso per la panxa. Si tu plores pel cul, fins i tot has arribat a... Totes les emocions van per allà. A vegades la gent diu, no, hòstia, és que ets molt fred, no? Me veiessis cagar, em veiessis cagar. Perquè mires la cara, no em mires la femta. Em miressis la femta... El teu anus és el mirall de l'ànima, no? No els ulls. Els ulls, però l'ull. L'ull és el mirall de l'ànima. Vinga, Manel Vidal. Què tal? Jersei de propaganda. Sí, és que... És un jersei que em fa una mica de vergonya, però m'agrada bastant. Està al nivell d'una samarreta que tenia jo quan era petit que posava Ozuke calor. Ozuke calor? Te la posaves? Eh? Te la posaves? Bueno, la teníem per casa. La trobava divertida. Ozuke calor. Aquest jersei, en teoria, mai hauria de sortir. I el sexo nubla la vista. I think I will have another beer. Són molt de comiat de solters a l'ou, eh? Totalment. Verde fluorescent. Porto un jersei que no hauria de sortir de l'àmbit casolà, però ha sortit. Però tot s'ha de lavar. Però aquí és casa teva, això, al final, eh? Jo és que era molt guapo de jove, tio, i no vaig aprendre a vestir bé. Ja, ja. No, no. És veritat, això. Tu quan ets molt guapo de jove no aprens a ser puntual, a dir gràcies, a dir perdó, llavors... Bum! A la merda tot i has de perdre de... Sí que anaves guapo, Manel. Sí que anaves guapo perquè et feies... O sigui, et feies la ratlleta aquí a la cella. Talla cella, talla cella. Talla ratlleta a la cella. Molt més gran del que... Això és apropiació cultural, Manel. D'aquí, dels quillos? No, sí. De Dani Martín. I tu?
I tu què? Jo estic bé. Tu com estàs? Que m'han explicat ja, tu, Que hi ha fotos teves amb collaret de boletes. Ah, però això de quan era petit. No, bueno, ho ha vist tothom, això, no cal parar. Va, centrem-nos en el futbol. Setmana importantíssima, ja he comentat. Pregunta'm algú. Que és el que faig cada dilluns. Setmana importantíssima. Dijous juguem la tornada contra el Galatasaray del 8 de final de l'Europa League i diumenge juguem al Camp del Madrid. Wow. Si haguéssim de perdre un partit, quin preferiu perdre? El del Galatasaray. Jo també. Sí, evidentment. Vinga, què dieu? Següent pregunta. Sí. No, vale, jo dic que no, el del Madrid. Però... no, home, no, sí. Però... el Madrid, home, claríssim. No, venguis, home, claríssim, eh? No és tot pel xou. No t'accepto arguments, claríssim, ja està. No, però si no acceptes arguments... No, però vull dir que perds. L'únic que em queda és fotre't un cop d'avui. O sigui, la Lliga ja la tens perduda. Racionalment, és molt, és, la resposta racional seria perdre la del Madrid, perquè ja no guanyaràs aquesta Lliga. Però des de quan és racional aquí? No hem vingut a ser racionals, clar. Amb el cor, perdre contra el Madrid fa més mal que quedar eliminat de l'Europa League. Sí? És un premi enverinat guanyar l'Europa League. Ah, sí? Oh, és que no l'has guanyat mai. Bueno, perquè... per algú serà. No sigut tan lúger com ara. Per algú serà. Però també diuen que l'Europa League només surt a compte si la guanyes. Això és veritat. Per tant, ara estem perdent diners. Ah, sí? Si la guanyes... Per què estem perdent diners? Guanyes diners. Pels viatges? Pels viatges. Pels viatges, no surten a compte. No, i ara... Què vols dir que no surten a compte? Ara... La porta va amb 50 directius cada vegada. Home, però Massip ja ens va dir que només paguen tots. Només paguen tots. Sí que deu sortir una mica a compte. Això es diu que l'Europa League... No, es diu que l'Europa League, si la guanyes, cobres el mateix que haguessis arribat als vuitens o quarts de... Això sí. La meva pregunta és, això de demà, dijous, són els vuitens o els quarts? Vuitens, ja. Vuitens, encara? És que encara estem a vuitens. Hosti, quina feinada, mare de Déu. Però tot el que ve ara és morralla, no? Bueno, i el Sevilla, no? I el Sevilla. Ara tocarà l'Eintracht de Frankfurt, una cosa així, un Benfica, no, Benfica? Benfica. Jaume Naveira deu estar content amb aquests equips. El Naveira? El Naveira deu estar, que es fa palles a dos mans. Su pasión es narrar, eh? Su pasión es narrar. Pasiones narrare. Està potent narrare algun puesto? Crec que està narrare. Sí. M'alegro molt per ell, perquè és un tio... És que el tio sigui narrare. És un gran narrador, Naveira. Naveira? Vamos, te diré. Una altra cosa no, però narrare? Narrare sí que en sap. Tota la pinta que aquest serà l'últim clàssic sense Mbappé al Madrid, companys. Bueno. Sí? L'últim clàssic sense Mbappé al Madrid. Fins que retiri Mbappé. Amb el fitxatge del francès al Madrid tindrà millor equip que nosaltres? Fem el que fem nosaltres? Fem el que fem. Home, depèn de què fem. Home, depèn. El té ja? Ara sí. Pràcticament. A mi m'agradaria que se li digués Mbappé. Com pneumàtic. Com pneumàtic. I els taxistes que diuen... hi ha un cotxe que és l'Skoda Superb, que els taxistes diuen m'he comprat una Skoda Superb. Ah, sí? Només els taxistes? No entenen que Superb és... Però, Magí, quantes vegades has parat d'escodes amb un taxista, tu? Joder, totes les vegades. Moltes vegades que pujo un taxi. No, però molt bé aquest fact-checking aquí. Clar. Per tant, tindrà millor equip nosaltres fent el que podem fer. Vull dir que Laporta ja ha dit que Haaland no el podem fitxar. Ara ja ha dit que no. Ella ha dit que això no. Això és maniobra de distracció. A mi que no m'atregui aquesta il·lusió ara de Joan Laporta, que me l'ha posat ell al cap, aquesta. A mi la cosa aquesta. Està jugant amb els meus sentiments. L'altre dia Laporta va dir que no es podia fitxar Haaland. Algú entén? Pues perdona, Enric Massí. Enric Massí. Mans com Cavall. Com Cavall Leonard. Exacte, com Cavall Leonard. Tu vas dir aquí, en aquesta mateixa cadira, sí, senyor, que Enric Masip, que lògicament es podia fitxar perquè s'havia alliberat salari. Que te veig a l'aeroport, Enric Masip. Molt xulo estàs tu ara, però quan et trobis Enric Masip et faràs petit. Algú entén això que es diu de la regla del un quart i la regla de la meitat? No teniu ni idea. El Barça ara té una... Avui han sortit uns números. Sí, és això. El fair play. Ni puta idea. I el Barça té un balanç salarial negatiu de 150. 144. Exacte. 144, si no té més. Llavors, es veu que... Negatius. Si tu estàs aquí, t'has d'aplicar a la regla un quart fins que aconsegueixes anivellar la teva massa salarial i llavors passes no a la regla... Ho està explicant el tio que diu vosaltres enteneu. Sí. No, Magí, lamento dir-t'ho, però no ho has entès. Això no té res a veure amb la massa salarial. És un tema pressupostari que només es basa en si compres o vens. És a dir, nosaltres no hem venut res. No hem venut res. I com que no hem venut res, no hem solucionat aquest negatiu. Però jo ho he preguntat avui... Jordi Borda? No, el Marc Duc ho ha explicat una mica. I llavors jo ho he preguntat uns amics que tinc al WhatsApp. I m'han dit que no és una cosa... Amics de butxaca. No té res a veure amb salari. És una altra cosa. És el del fair play financiero. Sí. Que no és el mateix que... Ingressos i despeses, deu ser. Sí, és una cosa així. Ingressos i despeses. Aleshores, clar, nosaltres podem haver sanejat una mica la cosa salarial... Però no la financera. Però el tema ingressos i despeses el seguim tenint fatal. L'EBITDA. Entre altres coses...
perquè vam fer una, diguéssim, sí. La porta va identificar com a pèrdues doncs, unes quantitats que són bastant ambicioses a l'hora de qualificar-les com a pèrdues. Vaja, vaja. I ara això t'afecta en aquell número. Sí. I si parlo més, ja començaré a fotre la pota bastant a fons. I que no l'hagis ficat ja. I segurament la que no l'hagis ficat ja. Però en tot cas, no és lo, això segur, no és lo de la massa. No té a veure massa. Jo tinc una pregunta que... No, ja està, ja està. Ja està, eh? Ja, ja he vist que acabaves i dic, deixa'm fer una altra pregunta. Tinc la sensació, això és una sensació meva, això és una sensació meva, eh? Que la rivalitat amb el Madrid no és tan forta com fa uns anys. És aquesta sensació que teniu vosaltres, també? No, Andreu, saps el que passa? Que el Madrid té un dels equips menys odiables dels últims anys, per no dir el que menys. I entrenador. I, bueno, en general. Hi ha molt poca gent. O sigui, Casemiro fa una mica de fàstic. El Carvajal, una mica de fàstic. Però ja està, tio. Ja està, tots els altres. En què t'has d'enfadar? En veritat, no ho havia pensat. No, clar, ja no hi ha Pepe, no hi ha Sergio Ramos... Hi havia abans Xavi Alonso. Xavi Alonso era molt diable. Perquè el Barça estava en la merda. L'Ancelotti és un tio de... Això no és italià, de cap manera. Tenco els ulls i veig Ancelotti, tio. Ara jo? Xava! Com no... És el Loco Gatti o és Ancelotti? Com parla Ancelotti? Semblava fins i tot el porter de Aquí no hi quien viva, eh? Parla així. Bueno, de fútbol. Tenc un accident de moto. Mira que fas bé personatges, eh? Va tenir un accident de moto i se li va quedar com la cella així suspicaç. Però el mires i no saps quina és la cella que està malament. És que a vegades passa amb les cares que són... Clar. Ara tinc molta inquietud per saber com collons parla Ancelotti. Pues ja ho has fet, tio. Sí, fa una veu molt greu italiana, al final. El jugador... Què vols buscar? El centrocampo. Què vols buscar amb el mòbil? Jo crec que parlo bé. No busquis amb el mòbil. No busquis Ancelotti, sisplau. Estem en directe. O sigui, per tant, la rivalitat ha baixat. Però ells cap a nosaltres també. No ha baixat. Però una cosa que diu... Sí, sí, per mi sí. Ha passat diverses coses. No és que hagi baixat la rivalitat, sí que està una mica en hores baixes, que és el mateix que... Carai. El que diu el Magí, que és que no li estàvem competint al Madrid nosaltres, o sigui que a l'anada van perdre de manera molt lamentable. Ara, crec que a Xavi els hi toca bastant la polla a Madrid, perquè els hi ha fet menjar bastanta merda, però no hi ha Messi, que és una persona que és pràcticament l'anticrist d'allà, i el seu equip és molt poc odiable, i nosaltres estàvem molt pitjor que ells. Per tant, hi ha un còctel... que fa que no hi hagi aquesta rivalitat. És un plat de Madrid. A Madrid, és que a mi em fa l'efecte que és de Barcelona cap a Madrid. El què? La no rivalitat. Però de Madrid sí que els hi fa molta ràbia, com tu has dit, Xavi. I Pedri, el de Pedri els fa una ràbia, tio. Fins que els hi faci guanyar un Mundial o un Eurocup. Bueno, no, continuaran sense poder, però l'acceptaran tots els espanyols menys els merengues. Sí que és veritat que el dia que vam guanyar contra l'Elche d'aquesta manera una mica així, pues, no robant, però... Però sí robant. Però sí robant. El Madrid va... Twitter, estem parlant de Twitter, ara. Sí, hem de sortir una mica. Prenc el pols de la societat a Twitter. Per la distància de punts que ens tenen, la reacció va ser desproporcionada. I crec que és el rotllo aquest de Xavi, que veiem que comencem a jugar bé, que Pedri és el que ells es pensaven que seria Asensio. Correcte. Perquè ells han fet tota una fitxada... Sí, o Isco, més aviat. O Isco, sí. O Canales. Sí. Van fer una bueno, Canalés. Clar, van fer tot... O aquell noi, el de la Real Societat, que va anar amb els seus amics amb pinta de Jarrà. Llarramendi. I Odegaard. Van fitxar Odegaard, també. No, sí. No els la foto que ella, la foto de la presentació de Llarramendi sembla la festa de la Sultana. Perquè eren 150 amics de Llarramendi. Sí. I a més, amb sudadera tots. No, no, era estiu. Hi havia samarretes d'altres equips. Sí, anava a presentar el teu amic fitxa per Llarramendi i tu portes la samarreta... Els Celtics de Glasgow. Sí, el Cèltic. Els Cèltics són de Barcelona. Jo barrejo perquè jugo l'NBA Fantasy. Llavors ara ja estic aquí barrejant conceptes. Vale. Riqui Puig. Parlem un moment de Riqui Puig. Hem de parlar de Riqui Puig. Perquè va jugar uns minuts prou dignes. Uau. Bueno, va marcar un gol driblant el porter, tenint sang freda per materialitzar el gol. Li queda un any de contracte a Riqui Puig. Què s'ha de fer amb aquest jugador? Jo crec que ja està clar, no, Andreu? La temporada que ve, per exemple. A l'Arsenal igual te'l compraré. Tu creus que té nivell Arsenal? Va, tio. Nivell Barça, em sap greu? Riqui Puig? És que no és un problema. Jo crec que no. Mira com esteu tots a la Riqui Vagoneta, eh? A la Riquineta esteu pujant, eh? No m'agrada gent. Déu sap que no m'agrada gent. No és només el Toni Arroyo. És la gent que té davant, tio. O sigui, és les dues posicions, segurament, que el Barça té solucionades per molts anys. Són els dos llocs d'interior. Vale, per tant, què faries tu l'any que ve, que encara té contracte? Principi de temporada, partien igualtat de condicions i sense Pedri, eh? És que jo insisteixo que Riqui no és un problema de nivell. Un moment, que hi ha dos converses aquí. Manel Vidal. Joel, un moment. A principi de temporada, Riqui no tenia... O sigui, Riqui estava... No hi havia Pedri i Gavi i Nico no existien. I Gavi i Nico no existien, eh? A principi de temporada, Gavi i Nico no existien. No existien, Magí. Això es va inventar DRK. Què?
Em dones la raó o te l'he de suplicar? Sí, sí, sí. Vale, gràcies. Pensava que existia. No, però jugava... Si jo només volia això. Jugava Busquets de Jong i a 4, que no sé qui és. Bueno, el Gavi va començar a jugar bastant. Manel, volies comentar? Riqui Puig, jo insisteixo que no és un problema de nivell futbolístic, sinó que és un tema de que ell, com a migcampista del Barça, tu, com a migcampista del Barça, sobretot si ets titular, en un partit on juguis 90 minuts, has de fer moltes coses avorrides. I no li agrada fer coses avorrides. Tot el rato li agrada fer coses guapes. Showtime. Fer coses guapes. I llavors és un problema. I Pedri, per exemple, és molt més seriós en aquest sentit. Sí. Coses avorrides vol dir tornar-lo al primer toc, eh? No vol dir que t'hagis de fer tackles. Si vols, pots fer-los. No, home, i robar alguna bola, i no perdre tots els xocs contra rivals. Però, per tant, l'any que ve, que té contracte, us el quedaríeu un any més i que marxés gratis? Fot-hi el que vulgui. Ell no voldrà marxar, perquè ell no vol marxar, perquè li fa molta il·lusió jugar al Barça, jo ho entenc perfectament. I li fa pànic marxar, també, una mica. I li fa pànic marxar, i no el vol ningú. Quin equip creieu que, no sé, que diries? Hòstia, Vissel Kobe. L'Arsenal. Jo crec que l'Arsenal l'encaixa. Sí, però és que entre el Vissel Kobe i l'Arsenal hi ha una diferència tan gran de qualitat. Però l'Arsenal bé, no? No existeix l'Arsenal bé, tio. L'Arsenal professional, l'Arsenal, el primer equip de l'Arsenal. De veritat que crec que sí, eh? No, no t'estic... Jo realment jo no el veig, a l'Arsenal, no? No, no. Jo no el veig a cap equip de competició europea. Ara. A la Eredivisie que no hi hagi un AZ, Almar, un... Que piqui. Un 20... Sí, un Ajax, poder. Quin jugador t'agrada més ara mateix de la AZ, Almar? Home, doncs segurament Van Breukelens. Van Breukelens... Volguen en Akers. Era un molt bon porter, Van Breukelens. Molt, ah, sí, existeix, de veritat. Molt bon porter. Aquell senyor segur que se'n recorda, Van Breukelens. Eh que sí? Van anar junts als salesianos. Sí, era la... És que hi ha un altre jugador que potser ha donat més que Riqui Puig, però té un perfil semblant, que és Sergi Roberto. Mm. Aquest acaba temporada... Ai, acaba temporada. Acaba contracte a final de temporada, sí. Aquest sí que sí. Pinta que no renovarà i que, per tant, marxarà gratis a final de temporada. Faríeu una última oferta o moltes gràcies i fins una altra? RCDE Espanyol. Sí? Ho porta escrit a la cara. No creus que té una mica més de nivell? Home, no, que li preguntin a Guardiola, a veure si li agrada i és el que cap diu Guardiola. No, però és que a l'Espanyol hi deu haver un terme mig. Podria. No, si Sergi Roberto va a l'Espanyol, ara no és el millor jugador de l'Espanyol. No, perquè és RDT. I Dardé, tio, perquè li dona 50 mil voltes a Sergi Roberto. Sergi Roberto tampoc... I el Melendo aquest, segons com, també. No és dolent, Sergi Roberto. Joan García. Hòstia, pobret, tio. Què li ha passat? No, ja en parlarem. La porter de l'Espanyol, sí. Què li ha passat? La porter del futur. Que pobret, que va de cantada en cantada. El porter espanyol és Diego López. Es va lesionar i l'Oi era aquest, no sé per què no el fan jugar, i llavors em fan jugar un xaval que té 20 anys que es diu Joan García. Que havia de ser el futur porter espanyol i està cantant com una... Nom de quan a les targetes dels bancs et posen un exemple? Joan García. XXX, número XXX. Us passa quan feu això d'emplenar un formulari que l'escroll que heu de fer per anar al vostre any ja comença a ser bastant... Bueno, ells més que nosaltres. Sí, però tu i jo ja no és allò de... Mira, ja hi soc. No, el 89 ja queda, no. El que està dient és que crec que, a més, l'entrenador espanyol va culpar en roda de premsa a Joan García. El valencià aquell, el Checollons aquell, va ser molt lleig el que va fer. Perquè podia haver-lo salvat al nano, que no li costava res, i el va assenyalar encara més. Sergi Roberto, perdó, 10 milions d'euros està cobrant. Sí. 10 milions d'euros, sí. Sergi Roberto. No és culpa seva, eh? No és culpa de Bartomeu. Meu. Ja està, doncs. No, clar. No és culpa seva. No, jo no estic dient que sigui culpa seva. Està sobrepagadíssim. Sobrepagadíssim. Però no s'ho va rebaixar. No, ell no. Ell es va posar a plorar pràcticament perquè el van xiular per això, el Camp Nou. Gavi Araujo, alerta aquí que han de renovar, però demanen un salari que el Barça ja els ha dit que no els hi pot donar. Què s'ha de fer amb aquests dos casos? Són diferents. Agafes el salari d'Araujo, per mi, I li dones tot a Gavi. Sí? Perquè no, Gavi, o sigui, no, Gavi és Sant Pere, ¿vale? Sí. Sobre la teva pedra edificaré la meva església. Ah, Gavi, sí? Per tu és més Gavi que Pedri? És el jugador... Sí. No, sí? No, no, els dos, els dos. Són dos pilars, són dos Sant Peres. Gavi, és que ho té tot, és que ho té tot. A mi m'agrada més Nico que Gavi. Jo crec que Gavi als 28 ja està fos, però, És igual, falta molt, eh? Als 28, eh? És que tu saps el que queda? Ja, però estem cremant un nano, home. No, Gavi, és que ho té tot, tio. Tot sembla bé. A mi m'ha flipat. Serà l'Instagram de Gavi perquè tu vas a l'any 2017 i és un nen. Un nen, un nen. Però un nen, eh? Sí, sí, un nen. El 2017, que estàvem nosaltres... No, quan li demanes unes patates i una fan... També ens va passar amb el lateral esquerre aquell del Betis que vam fitxar. Sí, el Junior Firpo. Que també tenia tuits de... Saliendo de clase, me voy a hacer... Junior Firpo. Hoy estudiando Franco una historia, ¿cómo la liaba? Sí, ¿cómo la liaba el Franco? Per tant, vosaltres, si us haguéssiu de quedar un, evidentment, us quedaríeu a Gavi. Però em sembla molt bon central. No amb la rotunditat que ho ha dit el Magí. Que pot ser central a qualsevol equip. Jo amb més rotunditat... En canvi, Gavi...
És que necessitem... Manel Vidal. Que ha vist un triandí, eh? M'he desenamorat una mica d'Araujo. No ho acabo de veure. Per la sortida de pilota. No acabo... És que és molt dolent, tio, amb els peus. Bueno. Molt dolent. Sí. Molt dolent sí. I no ho sap. Ahir Eric García, per exemple, va fer un bon partit. És que Eric García... El Puyol també ho era i el tio ho va anar pillant. Sí. Va anar pillant. No, i aquest noi és molt intel·ligent. Perquè el Puyol jugava a davant. Però ara us dic, al Bernabéu amb qui jugueu? Amb Araujo o amb Eric García? Ara, digue-m'ho. Amb els dos. Jo prefereixo morir amb l'estil. Estàs boig, home. Eric García, tu jugaries? Tu, Manel? Piqué i Eric García. Estàs boig. Ja hem perdut. Ja no cal ni que juguem. Jo he perdut. Botes posades. Doncs no juguem. Per favor, Magí, demano una mica de sensatesa. O sigui, no pots jugar amb Piqué i Eric García. Ara mateix amb aquests dos tios no pots jugar. Mira l'altre dia al Paris Saint-Germain jugant amb dos centrals rocosos. És el que la van liar, tio. No, però un rocoso... Ja parlarem del PSG. Un rocoso... Tu jugaries amb Piqué i Araujo, tu, Manel? Estic bastant a favor de jugar amb un corrector i amb un fino estilista. No, per tant, Piqué i Araujo. Hòstia, és que, tio, aquests dos tios amb 40 metres a darrere... I amb Benzema, finíssims a l'anticipazione... És que et mataran el... Però tu has d'aprendre a jugar així, joder. Tu que ets amic de Piqué... Quan abans aprenguis, millor. Me diu que sí amb el cap. Es retirarà Piqué aquest estiu? No... És el millor central. Jo penso que sí. És el millor central. Jo diria... Com s'ha de retirar si està... És el millor central de la plantilla. Jo, si hagués de dir alguna cosa, diria que retira. Doncs, Gerard, no et retires, però no tinc ni puta idea, vull dir, són sensacions... Està molt bé, el Piqué està jugant de collons. Però Piqué sempre ha dit que retirarà quan no s'arrossegui, per tant, jo crec que... Però és que encara no s'està arrossegant. Ja, però jo crec que deu pensar que potser la temporada que ve potser es podria arrossegar. Shakira, intenta que no retiri, vale? Intenta que no. Estranyíssima. Avui li he fet una dedicatòria preciosa. Raríssima. Raríssima i preciosa, a la vegada. Un text raríssim. Li ha dit, estàs hecho de materiales que solo sabe Dios. Sí. Solo sabe Dios. És una poetessa. No us ho han dit mai, això, vosaltres. No, a mi no m'ho han dit. No us ho han dit mai. Solo sabe Dios el material que està hecho. I fan una autòpsia, no? No el saben. Hòstia, és que sols sabia Dios aquí. Déu té la forma de la Coca-Cola i els ingredients de... De Gerard Piqué. Escolta'm una cosa. Això li ha fet Shakira com a felicitació dels seus 600 partits i ha dit, no me imagino que jo haya hecho 600 conciertos. Vols dir que no ha fet 600 concerts? Jo crec que sí. La Shaki! Ha fet 600 concerts. No, però ella ho ha dit, eh? Ella ha dit que no ha fet 600 concerts. S'ha d'escoltar. Deixa'm comptar. Quants anys té? També t'he de dir que no es pot... Potser no els ha fet, eh? Però que en té 45, tio. Però potser no es pot comparar un Barça-Jerez amb un concert de Shakira. Ara. Clar, és que potser 5 partits de Piqué és un concert de Shakira. Ara. Penso jo, eh? Sí. De la dispendi energètica fa la Shakira. L'esforç anaeròbic. Espectacular. Vull dir, jo penso això. Jo ara estava fent un càlcul de màxim, fota-li 20 concerts per any. Max, 20 anys. Però ara fa 4 o 5 anys que no... No arriba als 600. 400. Fa 4 anys que no fa concerts, eh? Pràcticament. Però quan estava de gira no feia més de 20 concerts. Està molt reclosa, es veu a casa. Ah, sí? Està molt reclosa. En el cas són coses rares de comparar, no? És com si jo li dic... No he menjat 600 hamburgueses del Burger King. Exacte. No m'imagino jo... Estaves pensant això? No, estava pensant en migdiades, però... Espera. 600 hamburgueses del Burger King? No te'ls has menjat. No te les has menjat, home. Perquè també anava al McDonald's. No, Magí, no li mentis aquesta imatge. No és veritat, no te les has menjat ni... Nois, no sé si sabeu que aquest cap de setmana Messi i Neymar han estat xiulats al Parc dels Prínceps. Us ho expliqueu? A mi el que li passi a ese senyor... Ara mateix, què vols que et digui? T'és igual, no? No et fa pena? Tinc problema. El Pessi, pena. El Pessi. Jo el Pessi? Pessi? Messi. A Pessi de pessetero. Doncs mira. S'ha equivocat. I ho ha dit perquè la P està a prop de la M. Ho ha dit en plan ordre alfabètic. S'ha equivocat a l'hora de teclejar-lo. Exacte. Mentalment. Si per si de cas, el QWERTY, si per si de cas, després ve la pregunta de si vull que torni... Bé, ja t'avanço que no. Un moment, però respon això, els xiulets del PSG. Els entens? Home, clar que els entenc. Per què? Perquè entre aquests dos tios cobren el mateix que tota la resta d'equips de la Lliga Francesa. Segurament, eh? El PIB de Sud-àfrica. No, de Sud-àfrica segurament no, però de Burundi sí. De Burundi sí. De Burundi sí. De Burundi sí. Però per tant, tu entens, tu, Manel, ho entens? Per cert, hi ha un conflicte armat important avui. I no se'n parla. I estem tots parlant de... Com que no són... Blanquets i rossets. No sé què vol dir. Blanquets. Blanquets i rossets. Manel, tu t'ho expliques, aquests xiulets? Em sap una mica de greu, aquests xiulets, crec que
sap greu perquè Messi és infeliç. I en el fons, una mica de petites pessigolletes també en fa. O noi. Sí? O noi. A Neymar és igual, eh? Neymar, jo la veritat és que fa molt de temps que no hi penso. Ja, bueno, el partit de Neymar contra el Madrid va ser de juzgat. De bueno, i Messi que està allà per xutar les... No, però Messi encara és al mig. La passa a Mbappé. Que, Messi va al mig del camp i encara... Sí. No va ser el partit, no, Manel? Sí. La segona part. La primera va estar molt bé. Va ser la pitjor. Estava jugant jo a futbol. La primera va estar molt bé. No, i a la segona Messi encara va demanar la pilota i va intentar que allò circulés una mica. Molt trist en general, els dos. Va ser duríssim. Tots dos. Mbappé molt bé, eh? Mbappé és un avió comparat amb aquests dos. I molt culpa de Pochettino. Crec que Mbappé és un avió comparat ja amb qualsevol jugador. Clar, però jo no he seguit la Lliga Francesa, evidentment, perquè sóc una persona que no sé que tinc vida. I la gent que jo que segueixo i els últims anys deien que el bo del PSG era Neymar. Claríssimament és Mbappé, ja. I ara és Messi, i segon és Messi. Sí, Neymar sí. És el... Messi ara mateix no està entre els 10 millors jugadors del món, no potser, eh? No. Ara mateix, en quan ha estat de forma... I amb la temporada que està fent, vull dir els Lewandowski... Si porta 7 gols, deu portar en aquesta temporada. Sí. Tu, Magí, entens els xiulets, aquests dos? Ho entenc en la mesura de que les persones emissores de xiulets són... francesos. El pitjor que hi ha, que són francesos. Llavors, si xiulen els francesos... Mira, alguna cosa estàs fent bé. Ah, clavat. Potser és un cavall de Troia, Messi? No, sí, sí. Quin cavall de Troia, merda. No? Que hagi anat al PSG a... Una merda. S'ha equivocat moltíssim, anat amb aquesta xuma. No s'ha equivocat, perquè l'únic lloc on te podia anar, Manel. No hi havia ni cap més lloc que podia anar. Ah, que ha anat per enfonsar-lo. Clar, ha anat a destruir-lo des de dins. No podia anar enlloc més. No. Ah, no? Ell es presenta un dia entrenar a Newell's Old Boys i li diuen, usted vaya a ser a casa. Home, però ell vol cobrar el que... Ah, no, clar, sí, sí. Clar, clar. Això és un altre tema. Ah, bueno, esclar. Ah, no, si creieu no que la persona que ha guanyat 7 pilotes d'or ha de cobrar com menys que Sergi Roberto, doncs pues parlem-ne. Hi ha dues opcions. Té 35 anys. Hi ha dues opcions. I és un altre, Sergi Roberto, eh? Sergi Roberto no. Quines són les dues opcions? O vas a un equip baixant el sou i intentes ser feliç, o pas aquests que considerem que són els únics que poden pagar el teu caché, que és el caché de Jorge Messi, no de Leo Messi, i si et xiulen et fots. No, no, que s'està fotent segur. I Messi també fot gràcia a mi, que és una mica com la infanta Cristina, saps? De dir, no, esto lo lleva mi marido. No, no, no. Ell va guanyar la Champions, eh? El Paris Saint-Germain? Per guanyar la Champions. Ell és el que diu, però evidentment... Va trincar. Quan es presenta a París, el que no pot dir és no vamos a ganar la Champions. Ell es presenta i diu vamos a ganar la Champions, clar. Jo el que dic és que... Però tu creus que tindria sentit abaixar-se el sou i anar al City, per exemple? No, si t'abaixes molt el sou, et quedes al Barça. És que Guardiola segur que no el volia. I Porta no el volia, el Barça, tio. Guardiola no el volia? Penso que no. Doncs mira que és l'única vegada que només ha guanyat Champions amb Messi, Guardiola, tio. Carai. No m'he dormit com més, eh? Això és veritat, amb la boca petita ho ha dit el món, eh? Sense Messi no guanya Champions. Per Dios, sense Messi no. No, i Luis Enrique igual. Luis Enrique igual, sí. Igual. Luis Enrique igual. Sí, clar, és que si comencem... I Rijkaard. Pràcticament Rijkaard. Rijkaard també. Només amb Messi. És difícil guanyar Champions entrenant a la selecció espanyola, també, tu. Sí. No, però vull dir que... No, perquè és raro. No, és dic. Com la guanyes? No, al final. T'imagines? Rijkaard només l'ha guanyat molt bé, eh? Messi l'ha guanyat sense Guardiola i Guardiola l'ha guanyat. Messi l'ha guanyat sense Guardiola. I Guardiola no l'ha guanyat sense Messi. Vinga, seguim a més preguntes. Per favor, que no pari, que no pari aquesta festa. Com ja ha dit el Joel, la següent pregunta que us volia fer és que s'ha filtrat que Messi està interessat en poder tornar al Barça. Si tornés amb les condicions que el Barça pogués... Dani, que fes un Dani Alves. O que fes un Dani Alves, que són 150.000 euros l'any. Salari mínim. Vosaltres estaríeu d'acord que vingués? Sí. Home, si fes això, sí. Espera. Clar que sí. No, tio. Això és un tema de diners, només. Si ve en plan Dani Alves, sí. Dani Alves és titular, eh? Només faltaria. Tu t'imagines a Messi fent mentoring, que diuen? Que és el que deu estar fent Dani Alves. Amb Sergiño Des, que per cert ha millorat. Ha millorat una mica. També, no t'agrada gens a tu. Era fàcil, també, eh? No compres gens, no? Una mica millorat. El que passa és que li fa molta por passar. No, però Dest era fàcil que millorés. Dest era fàcil que millorés. Era fàcil que millorés. Sí, tu el que passa és que el veus molt tonto. Tu l'estàs jutjant per un partit en què a la seva banda no atacava ningú, eh? Menys. Aquest partit que diu segurament no l'he vist. Jo estic jutjant-lo per highlights de l'Instagram del Barça. Ah, no, el de l'Osasuna era Alves. El de Sergiño Dest va jugar contra el Galatasaray. Sergiño Dest és un tio que té molts problemes a l'esquena. Jo crec que els tindrà tota la vida. I Dani Alves n'ha tingut bastants anys de la seva carrera. Sí, però tu compensaves. És que crec que t'ho pot compensar, no tant com Daniel. Tu pensaves que tenia... Que tenia l'ombàlgia o alguna cosa així. No, que li agafen l'esquena amb facilitat. Cervicals, no? Cervicals carregades. Té molta qualitat, Sergiño Dest, amb la pilota. Sí, Semedo també. Sap què fem, la pilota? No, Semedo no, Joel. Ja n'hi ha prou, tio. Enterra aquesta llança d'una puta vegada, per l'amor de Déu. Si t'estàs fent mal, t'estem veient tot Catalunya autolesionat. A mi, Sergiño Dest no em sembla molt millor que Semedo. Home, no, molt millor tampoc. Té 21 anys. Tu, Joel, has dit que sí que acceptaries a Messi si vingués a cobrar 150.000, però creus que... Home, evident.
Evidentment. Beneficiaria Messi, o sigui, la figura de Messi en un vestidor. Com és que se t'ha encès a la Siri de la Smartwatch? Que he dit algo. Quina és la paraula? Què has dit? No, no sé què he dit. Què tens, un comando aquí? Que... Va, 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 va. Però vull dir, com va això? Que dius Messi i passa algo? Quina és la paraula que t'ha fet encendre la Smartwatch? Però va, ho torna a repetir. No, no diré aquestes va. Coses, va. Però quina és la paraula que s'ha de dir? He dit Siri, però... Ja em digueu? Sí. No m'he respon a la teva veu. Ai, que s'encén! No. Quina gràcia. No ho diré. Com fa que tens una Smartwatch? Siri, truca a la mama. No, para. Ara perquè Joel. Ara te l'has de ficar pel cul com el teletac quan no vols que pidi quan no vols que pidi teletac. Sí, jo també jo ho faig pel cul. Sí, jo també no ho fa tothom. No. Parem aquí un moment, Joel. Parem aquí un moment. No, jo sempre aparcar i a parlar d'això. Ai, pensava que ho feia tothom, tio. Què vols dir pensar que feia? Quan tu no vols que pidi el teletac, te l'has de ficar pel cul. No, pel cul no. Sí, joder. Joel, te l'has de ficar a sota el cul. No, cadascú. Tu pots fer el que vulguis, eh? Sí. Tu pots fer el que acabaràs. És l'única manera. És l'única manera. Llavors el cantar el treu bufant pel nas així. Ja està. No. I el tele entres, no. Entres i fa un olor a merda al tele. No, te l'has de ficar sota el cul perquè sota no piti. És correcte. Ja no hi ha peatges. Hipèrboles. Per tant, no, però pels pàrquings va molt bé, Manel. Sí, el pàrquing s'ha va molt bé. Joel, tu has dit que sí? O sigui, sí. La figura de Messi, tot el que envolta Messi, la grandesa de Messi, creus que ajudaria en aquest vestuari? No, jo crec que nosaltres no, li estaríem fent un favor a ell. Per això et dic... Ah, i tu ho faries en aquests termes. Sí, en, és que jo... en termes de favor. Jo, tu ho imagines? Jo és que no veig a Messi igual que Alves, tio, fent... O sigui, quan vens així tan gran, vens a fer mentoring. I crec que Messi no pot fer mentoring. És massa gran per... Clar. Tu no la figura de Messi és massa... Que no pots tenir la banqueta. Divina, ja. Tio. Michael no Jordan va fer una cosa així que va tornar amb els Wizards. I jugava, i era un equip de merda, no jugant de tothom per ell. Sí. I de mentoring no fotria. No feia res de mentoring. No, crec que... El Gasol, quan va anar als Bucs, sí que va anar a fer una mica això. Això és 100% mentoring, però aquest xiquet va anar amb 40 anys i amb els... fascitis plantar d'aquestes que tenen aquests gegants que yeah. De molt de pa. Jo el de Messi penso exactament igual que tu, Andreu, que jo sé què penses, que és que va saber molt de greu que marxés i ara no voldries que tornés. Correcte. Perquè seria pitjor. O sigui, no ha de tornar perquè no hauria d'haver marxat mai. Tio, estem aquesta construint és la... una cosa que, em sap molt de greu dir, és més fàcil de construir sense Messi que amb Messi, tio. Sí, i perquè hi hauria una altra cosa, que és que hi hauria un altre adeu de Messi. O sigui, jo ja he superat un adeu. Clar. No, no puc superar, no, o sigui, és impossible que sobrés un altre déu. Sí que seria un déu corregit en aquest cas, no, amb ja clavells i el Camp Nou. Bueno, depèn perquè ja el Messi quedaria. Potser quedaria... el xiularia en el Camp Nou, eh? Home, no, això no. Sí, si home, Messi torna, els... bueno, a Dembélé l'han xiulat dos partits. A Dembélé, home, però al Camp Nou xiulen a Messi. No? I tant. Hauria de passar una cosa. Perdona, ja s'ha fet. No, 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 no. Ja s'ha fet, eh? El primer... Com que ja s'ha fet? L'època que Rossell volia vendre a Messi perquè donen 200 milions d'euros, es xiulava Messi, eh? Això ha passat. I es va voler vendre a Messi, eh? Així, alerta, que potser t'has inventat. Jo he estat allà. Ah, has estat allà, eh? I he vist senyors amb boina. Jo, si t'ho dius, jo m'ho crec. No queda cap senyor amb boina. Que fa molts anys que no es veuen el poni, no el penis, perdó. El poni? El poni. Què us està passant? Xiulant a Messi, eh? Va, tio. Va. Que no es casen ningú. Vale. No, no, pots, no es pot veure cervesa perquè vas tirar cervesa l'últim cop. Que no vaig tirar la cervesa, jo. A la bongueta. Bueno, la Barça ja és campiona. La Barça és campiona de Lliga. Són, hauríem d'haver començat amb això? Potser sí. Per què? A mi ningú m'altera que jo faria. Vull dir, marca cosa, ningú em marca la gent de mi. M'han marcat el dia només. Ha guanyat, 5 a 0. Després de guanyar 5 a 0 i alerta les xifres que us donaré. Ui, ui, quines són 24 victòries de 24 jornades, 136 gols a favor i 6 en contra. 6 en contra és molt bèstia. És molt bèstia. Llavors... Què hem de fer amb això? O sigui, això és sèrio? Esperar que els altres equips vagin pujant. Clar, no, que Florentino... O potser hauríem de repartir feina, dos jugadores. Florentino. Potser hauríem de donar dos jugadores a l'última, saps? Hombre, a l'NBA. Sí, hombre. Home, que es busqui la vida el Florentino. Ara Florentino té un equip amb l'escut del Madrid fent el ridícul pels puestos. Pues ell sabrà el que fa. Revisa't, Florentino. Sabrà el que fa. Revisa't els pibis. Ara, el problema serà quan s'hi posi... Ja podem acumular copes d'Europa, perquè quan s'hi posi ja veig jo el que passarà, saps? Ho guanyaran tot. Ho guanyaran tot. Igual el Barça femení serà, i no estic segur que això no sigui ofensiu, però serà... El Madrid de Franco. El Madrid masculí de... El Barça, mucho Barça, saps? L'altre dia, per exemple, el Madrid no mereixia guanyar en inici... I va tirar de que en Madrid, eh? A tu t'agradaria... Ojalà, o com diem el Barça femení, ojalà ja.
Què fas? Quina merda. Què ha passat de cop? Quina puta merda. Però li treu... Vull dir que pots tirar de història. I de, però li treu, saps, com... Li treu... Sí, li treu una mica de valor a aquesta lliga. Sí, no, hi ha, no és competitiva. Clar que no. Però el Barça fa 4 dies que s'ha posat a ser competitiu. Vull dir que tot anirà pujant de nivell. Vale. Doncs quedem amb aquestes sàvies paraules del Manel. L'entrenador del Barça femení fa molta gràcia, això sí que voldria. El Jonathan... Sí, és un tio així petitet. És en Xelote? Com una mica nerd. Sí, és en Xelote. No, Xelote. No, va, no, exacte. Tanquem la tertúlia i anem directament a la secció del Joel. Si Messi, pel que fos, oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Ponchin, chin, ponchin. Espera, Enric, no t'enfadis. Gràcies. Vale. T'he posat primer perquè sempre et poso l'últim. La meva secció avui jo crec que és molt interessant, modestia a part, perquè sí, he pensat, abans de que el Barça fes aquesta miqueta de resurrecció amb el mercat d'hivern i tot, vam passar un mes i mig molt fotut a nivell de pura plantilla, és a dir, van començar a debutar persones amb el Barça que, vull dir, no eren que jugadors que tu no haguessis dit mai que jugaria amb el Barça, no? Va, eh? Llavors, aquests jugadors, que jo me'ls tinc aquí apuntats, són jugadors que probablement no tornin a vestir mai la samarreta del primer equip del Barça, això és veritat. I són jugadors que en un moment donat, doncs, ei, han estat allà impedint que no tinguéssim prou jugadors per jugar als partits. I això és una cosa que sense ells, doncs, què haguéssim fet? Doncs no ho sé. O sigui, sense ells no hi hauria aquest Barça d'ara. No, bueno, haguéssim anat perdent partits 3-0 per incompareixences, vale. I al final, doncs, ara estaríem molt més lluny de les posicions Champions, no? Per tant, crec que mereixen un respecte i llavors jo he analitzat els jugadors aquests, sí? Que són, bueno, ja els anirem comentant, vale. I m'he imaginat una mica per on pot anar el seu futur i tal. Llavors farem una mica de 1x1, com si diguéssim, d'aquests nanos de la Pedrera. Però i faràs, jovenets que... faràs la veu de Jordi Dres? No, parlaré, no, intentaré parlar normal. Si pots. Vale, si llavors, tu has de llegir lo de la negreta, sí, i anirem, això, i anirem comentant aquests jugadors. Anem amb el, vale, primer jugador. Ah, fes tu de Jordi Demas. No sé, jo no sé. Fes-ho tu. No sé. Vale. Estan ordenats dels que més minuts han jugat a menys. Vale. Però jo penso sincerament que cap d'aquests tornarà a jugar amb el primer equip de Barça. Igual m'equivoco. Ni el que més. El primer és el més arriscat. És el més arriscat, que és Abdessamed, és el Zouli Abde. Abde té 20 anys, natural de Beni Mellal, Marroc, és extrem esquerre i ha jugat 582 minuts. Petita definició per qui no el recordi. És un extrem bastant xupon que aixeca poc el cap i que s'ha fet famós per demostrar en una roda de premsa que té menys llums que un barco pirata de Somàlia. Va dir allò de el míster me pide que yo encare, pues yo encaro. Això és així. Què li depara el futur? Vale, el bo d'Abde acabarà aquesta temporada amb el Barça B i rebrà una oferta del Granada i una altra de l'Eivissa. Anirà fent el Granada fins que la seva proverbial obediència que acabem de comentar li portarà problemes. A la temporada 24-25 el Granada fitxarà un entrenador argentí exjugador d'aquests amb un sobrenom tipus El Milanesa Perocci, molt motivat en plan Jorge D'Alessandro, que un dia li dirà andà a coger la concha de tu madre, i el pobre Abde dirà pues si el míster me pide que me folle a mi madre, pues me follo a mi madre. Fins aquí tot normal. El problema és que la seva mare es quedarà embarassada i llavors Abde morirà d'un derrame cerebral quan li expliquin que la criatura és el seu fill i a la vegada el seu germà. Quina bestiesa, quina bestiesa. Anem pel segon jugador amb més minuts, que és Ferran Jutglà. 23 anys, natural de Sant Julià de Vilatorta, extrema esquerra, 303 minuts jugats aquesta temporada. Petita definició per qui no el recordi. És aquell nano que és tot punt d'honor i tot ganes i tot empenta i que té cara de bona persona però també d'haver matat el seu primer senglar d'un tiro al cap a la tendra edat de 5 anys. Què li depara el futur? Bueno, Ferran Jutglà haurà de prendre una decisió difícil. La sobrepoblació de davanters li tancarà les portes del primer equip i tampoc voldrà jugar amb el Barça B, que Sergi Berzuan haurà fet baixar a segona ref. No obstant això, sí, el seu bon paper jugant al primer equip del Barça haurà despertat l'interès de l'Espanyol, que el voldrà recuperar, perquè aquest nano ja estava a l'Espanyol. Sí. Llavors fitxarà per l'equip que representa els interessos del centre comercial Esplau, fins que un dia un López Random li dirà a mi hablament Cristiano Catalufo i el Jutglà li fotrà un cop de puny que li deixarà la boca com el piano d'un bordell de la regió del Donbass. I el faran fora i llavors el Jutglà es radicalitzarà cada vegada més, més radical, més radical, i acabarà refundant Terra Lliure amb Enric Vila, Diana Coromines i Baia Baia. Però no arribaran a fer aquest atemptat perquè moriran tots quan els explotin els 2 quilos de titadine que la Diana Coromines haurà aconseguit al mercat negre gràcies als seus contactes a Afganistan. Anem pel tercer, que és Yusuf Demir. Sí senyor, 19 anys, natural de Viena.
extrem dret, 191 minuts jugats. Petita definició, per qui no el recordi. És un nano aquell que té les orelles molt obertes per darrere, que és com si al Mickey Mouse li haguessin, com si se li hagués ampliat la pell del crani, o sigui, com si se li haguessin anat baixant les orelles al Mickey Mouse. Vale. Seguim. Igual no s'assembla gaire a Mickey Mouse. Què li depara el futur? Què li depara el futur a doncs Mickey Mouse? Doncs mira, aquest nano ja ha tornat al Ràpid de Viena, que es veu que el teníem cedit. Ah, sí. L'havíem de comprar si jugava 10 partits amb el Barça, i aquí el preci carismàtic va estar llest i va fotre el fora quan va veure que portava 9. En sèrio? Sí. Bueno, va estar llest o no tan llest? Amigo, perquè quan hagi estalviat prou superarà les orelles com el Dani Alves i augmentarà la seva velocitat un 40%, perquè, i aquí ve lo lamentable, el servei metges del Barça no s'havia adonat que els pàmpols del pobre nano li feien l'efecte Kers, però al revés. Ah, saps? No se li carregava. O sigui, com un aleron, cada cop, clar, això et resta totalment velocitat. Llavors es convertirà en l'extrem més ràpid del món i el fitxarà al Madrid i marcarà molts gols i s'acabarà casant amb la filla del Meritxellar, aquella que fuma Ducados. És veritat. Anem pel quart, que és Ilias Akomach. Sí, 18 anys, natural dels Hostalets de Pierola, extrem dret, 126 minuts jugats. Petita definició, per qui no el recordi. Fa 2 anys, Patrick Kluivert, i això és verídic, el va definir com és el Messi que viene. Segurament, si ara Kluivert es troba Ilias Akomach pel carrer, s'amaga el Rolex i, si el pobre nano el saluda, li dona 20 euros sense mirar-lo a la cara. Què li depara el futur? Que no se'n recorda. Bueno, em sap greu molt, però Ilias Akomach fa una pinta de juguete roto que flipes, i dic que em sap greu perquè el nano té talent, acabarà aquesta temporada alternant convocatòria amb el Jubilà i el Juvenil B, no, el Jubilà i el Barça B de Sergi Barjuan, i llavors la temporada que ve la farà tota amb el B, i després la seva carrera serà un continu d'anar d'allò, començarà a fumar cada vegada més xixa, i al final deixarà el Barça, obrirà un local de xixes, que serà on aniràs tu, Andreu Joanola, a fer el gilipolles amb les xixes. Alejandro... Sabor sandia. Alejandro Valdé. Sí, aquest em fa molta gràcia perquè porto tota la temporada confonent-lo amb un altre tio que també es diu Valdé, i jo no me n'havia adonat. Bueno, 19 anys... Jo acabo de saber ara. N'hi ha dos. Keita i Alejandro. Sí, aquest és natural de Barcelona, lateral esquerre, 98 minuts jugats. Petita definició, per qui no el recordi. Pues això és el que no és l'altre Valdé. Què li depara el futur? Sí, ell és de Barcelona, però son pare no es diries mai d'on és. És de Guinea-Bissau, cosa que té gràcia perquè té una esquerra molt suau i una patxorra que ja la voldrien la meitat de nanos aquí en Fracassau, i no crec que sigui cap frau, però encara no té el vistiplau, i per tant jo li diria que aguanti fins que li diguin xau i cobri fins l'últim centau, o només serà el nano simpàtic que va aterrar el Barça com un aeronau. No? Aquest copiar-pegar, eh? Sí. Aquest copiar-pegar... Sí, però mira, 3 aplausos. Ansufati! Vale, que me'ls enduc. Anem a per un que m'ha sorprès molt, aquest nom és Álvaro Sanz. És un típic nom de jugador del Madrid-Castilla. Sí. 21 anys, natural de Saragossa, pivot defensiu, 27 minuts jugats amb el Barça. Petita definició, per qui no el recordi. Ni la més recontra puta idea de com juga o què fa aquest tio. Va debutar el dia aquell del Mallorca, que vam acabar salvant-ho amb un gol de Luc de Jong, i també va jugar una mica contra Granada i contra el Linares. Què li depara el futur? Del Barça anirà al Saragossa, del Saragossa a l'Albacete, de l'Albacete al Huesca, i del Huesca s'anirà a la puta merda directament. Per què? Sí. Per lo de sempre, els cants de sirena, no? Els cants de sirena, de la sirena de l'ambulància, que el portarà a l'hospital quan es trenqui els creuats de les dues cames. Però haurà aconseguit passar a la història del futbol, que és el que el nano sempre havia somiat, passar a la història com el primer jugador en trencar-se els creuats de les dues cames a la vegada, que és una cosa que no ha passat mai. I des de llavors, quan algú li passi, es dirà s'ha fet un Álvaro Sanz. Si això no es passa a la història, ja em diràs tu. Òbviament, deixarà el futbol i obrirà una botiga de pocket bikes, que òbviament no funcionarà perquè ja fa molts anys que ha passat de moda les pocket bikes. Des que va entrar el patinet elèctric. No se s'ha tornat a saber res. Treballar. No. Home, però hi havia un... Hi havia un rotllo Pokémon. No hi ha Segways tampoc, tio. No. Segways, perquè són els que tenen manillar. Sí. Els que anaven així com a menys. Els de dos rodes. S'ha menjat el patinet o ha menjat tot? El creador del Segways es va morir d'un accident de Segways. Sí. Hòstia, però hi ha el Joan Canadell que va amb el Segways sense manillar. Sí, amb roda. És el Segways de malabaristes. Un dia s'estampa. Estanis Pedrola, que crec que és l'últim. És l'últim perquè és el que ha jugat menys minuts. 19 anys, natural de Cambrils, davanter, 10 minutets jugats. Bueno... Petita definició, per qui no el recordi. Bueno, és el fucking Estanis Pedrola Fortuny. Vull dir, si no saps qui és, vés a la merda. Perquè... Què li depara el futur a Estanis? Estanis Pedrola passarà uns anys complicats debatent-se entre les seves dues grans passions, jugar al futbol i masturbar-se entre 15 i 20 vegades al dia mirant vídeos de hentai en llocs amb un cert perill de que el pillin, perquè sense aquest punt de risc no hi ha manera de que hi aculi. I ho anirà compaginant bastant bé, futbol, palles i estudis, perquè està estudiant ciències polítiques, fins que un dia haurà de triar, m'ho he inventat,
Totalment. Perquè un fisio li veurà la polla i s'espantarà perquè veurà que la té com un moniato recent sortit del forn. Llavors farà un gir radical a la seva carrera i entrarà a les llistes de Junts per Catalunya de les pròximes eleccions al Parlament. Bueno, i fins aquí la repassada aquesta de jugadors que ens van salvar el cul. Nanos futur. Serveixi també com una mena d'homenatge. Un homenatge en aquesta... Sí, perquè pobrets ja no els veurem mai més. Passem directament a la secció del Manel. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si quieres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gino lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Manel Vidal, avui no sé què fas. Porto una secció una mica massa meta, pel meu gust, vol dir que parlaré de nosaltres, sí, però, ja. Però ja sabeu que a vegades un home ha de fer el que un home ha de fer, vale? Perquè n'hem parlat, ja ho sap tot un Catalunya, home, eh? Dissabte vam fer la festa a la Mirona de Sal, abans d'entrar en matèria, moltes gràcies a tots els que vau venir, que em vaig trobar gent que em va dir que havia vingut de Mallorca, expressament, Mallorca. I un pavo fins i tot em va dir que venia de Móra d'Ebre, que Móra d'Ebre és d'aquests llocs que és una putada viure-hi i també és una putada marxar-ne, perquè està molt lluny. O sigui, és una putada doble. Geogràficament és no... una putada. Tu, com una presó. Allà estàs malament, però si és en algun altre lloc, també és una putada. És l'última regió que conquereixen normalment en una guerra, perquè exacte. Geogràficament no serveix per... No és estratègica. És la Múrcia de Catalunya? Compro perfectíssimament. Màxima estimació per tothom que va venir, que sapiguem que us estimeu, que us estimem, estimeu. I que, com diu el meu amic Joel, ni de puta conya moriríem per vosaltres, no. Però sí que ens sabria molt greu que us moríssim. Sí. Vale? Aquest és el nivell d'estimació que jo professo cap a un Patreon mitjà, que no és petita, vull dir que existeix. A mi em passen familiars una miqueta llunyans, eh? Correcte. Dit això, estimats soteneros, hi ha algunes cosetes que podem millorar entre tots, i quan dic entre tots vull dir vosaltres. Per tant, avui porto una proposta de protocol per a un funcionament satisfactori a una festa de la sotana. Vale. És una proposta, o sigui que són suggeriments, són consells, jo sé que després fotreu el que voldreu, i em sembla molt bé que cadascú faci el que vulgui, però ja ho deixo aquí, llavors que cadascú reflexioni si vol. Molt bé, Manel. Crec que tant vosaltres com nosaltres estem interessats que aquestes festes es continuïn fent, perquè vosaltres, perquè crec que us ho passeu bé i és divertit, i nosaltres doncs, perquè guanyem moltíssims diners moltíssims. Amb aquestes festes, una cosa pràcticament desproporcionada. O sigui que us proposo que remem tots junts com si fóssim Saúl Cravioto perseguint un Mena, vale? Molt ràpid. M'agrada molt la idea que es persegueix amb la casa. És un Mena que neda, perquè és poli, Saúl Cravioto. Que va a tot arreu. Com un punixer, però... Va per l'espai. Que va buscar una cervesa... Però que va buscar una cervesa a casa amb la mirada. Una canoa amb rodes, però... Perdona, és policia o Mossos d'Esquadra? Crec que és policia nacional. Aquesta proposta de protocol per un funcionament satisfactori de la festa de la sotana val tant per la festa com pel programa mensual que estem fent en un teatre. Estic ara situant els més neòfits. Primer vam començar a fer el Teatre Regina, us en recordeu, us en recordareu. Ara últimament ho estem fent a la Sala Barts. Per cert, ja hi ha les entrades a la Sala Barts per l'abril, les compreu. Però i tothom o només els Patreons? No ho sé, m'he equivocat. I a banda d'això, fem dues festes de la sotana a l'any, una és de l'hivern i l'altra és l'estiu, aquesta és la que vam fer aquest dissabte passat. Sí. Una festa de la sotana és exactament igual que un programa en directe d'aquests que fem en els teatres, un cop al mes, però després hi ha un concert i o una mica de guateque, i per tant us podeu fotre com les greques i conèixer gent bé, gent nova, que això fa molta il·lusió. Nova, sí, bé. Dissabte hi va haver concert de Baia Baia i a la següent festa doncs, ja suposo que vindrà J Balvin. Sí. Home, a mi m'agradaria molt. Per tant, amb el vostre permís, procedeixo amb la proposta de protocol per al funcionament satisfactori de la festa de la sotana. Hi ha bàsicament dos moments on tenim cosetes a millorar, vale? Un és durant el programa i l'altre és després del programa. Vale. Durant el programa és molt important que recordeu que estem intentant fer una cosa semblant a un programa de ràdio, vale? Sí, sí. Jo entenc perfectament, i de veritat que ho dic amb la mà, el cor i genoll a terra, que portem tots 2 anys tancats a casa i que alguns esteu com si fóssiu una Coca-Cola de 2 litres i us haguessin de tirar un paquet sencer de Mentos, vale? Hi ha gent que ve així a la festa de la sotana i entenc perfectament la frustració acumulada després de la batalla d'Urquinaona, sigui el que sigui, això. Us ho juro que ho entenc i teniu la meva comprensió i el meu afecte, però no es pot cridar o aplaudir tota l'estona, vale? Jo no us dic que us comporteu com si anéssiu al Liceu, però tampoc que us comporteu com si fóssiu al Festival de Cinema Fantàstic i de Terror de les Cotxeres de Sants. No sé si hi heu estat, però val la pena anar-hi un cop a la vida. Tu hi has estat, Magí, saps de què t'estic parlant, no? Vale. Busquem un punt intermig entre el Liceu i les Cotxeres de Sants, vale? Hem de trobar aquest punt intermig. Ara mateix no sabria ubicar-te a les Cotxeres. Les Cotxeres de Sants estan al carrer, carrer més llarg d'Europa. El carrer comercial. Comercial. Es pot cridar puta Espanya, es pot cridar tonto, es pot riure, es pot xiular fins i tot en algun moment, però ens heu de deixar parlar, tios. O sigui, ens heu de deixar parlar, perquè si no tot s'encalla molt, perdem el ritme i tot queda com un puto bunyol i l'Enric ens renya, que és el pitjor que ens pot passar a la vida. El que us vull dir és que us comporteu una mica, cabrons, vale? Uns mínims. Cap de nosaltres té ànima de bibliotecari, per tant, no us direm que estigueu callats, però el mínim és que el programa pugui fluir una mica. Ritme.
Abans dèiem nosaltres, bueno, és normal, són xavals de 20 i pocs anys que venen amb l'actitud doncs, d'anar al Camp Nou i tal. Jo dissabte a la Minona vaig veure penya que tenia canes als ous, vale? Ja fent molt fent el troglodita. A mi m'agrada fer el troglodita com el que més, eh? Vale? Jo sóc un puto rinoceron i ho sap tothom que em coneix. Dono fe. Però teniu tot el temps del món per fer el troglodita després, al concert, a la festa o quan torneu a Móra d'Ebre amb el vostre cotxe. Vale? Un altre suggeriment que us faig referent al durant el programa, quan algú de nosaltres fa aquest gest, que normalment el fa en Magí o en Joel, amb el palmell de la mà de baix cap a dalt, li està demanant al tècnic, que és l'Enric, que pugi el volum del sintonia. No us està demanant que aplaudiu, perquè seria molt estrany que una persona, mentre fa la seva secció, decidís fer de regidor, també, vale? No és... És guapíssim notar que tens aquest poder, sí. Però no, aquest volum. No vols aquest volum. Vale? No passa que de sobte un tio diu, ei, sisplau, aplaudiu-me. Això no està passant. És el volum bueno, de... Segurament hi ha gent com Toni Muc o Penya Sis. Que dius, sí, aplaudiu-me. Amb un gest en plan... Pel que fa al durant el programa, això seria tot, que ens deixeu parlar una mica. Jo crec que és un acord de mínims que podem assumir tots. Passem molt ràpidament a la segona part de la proposta de protocol per a un funcionament satisfactori de la Festa de la Sotana, i és el després del programa. És impossible dir això que diré ara sense semblar un cretí, per tant, semblaré un cretí. No passarà, ja sabeu que nosaltres som relativament nous en el tema de ser molt famosos, vale? Això no passava fins fa no gaire. Encara no se'ns ha anat la flapa del tot i, per tant, ens considerem persones pràcticament igual que vosaltres. Per això ens agrada, doncs, fotre'ns alguna cervesa després del programa barrejant-nos amb el populatxo. No se'ns cauen els anells, vale? Això no ho fa Cetangana, vale? Quan Cetangana va al Palau Sant Jordi, després no fa una cervesa amb la gent d'allà que l'ha anat a veure. Nosaltres sí, de moment, perquè hem d'establir uns límits aquí molt ràpidament. Si veieu algú de nosaltres parlant amb algú altre, no se li demana una foto. Com a molt, si aquesta persona és l'Andreu i feu contacte visual i ve ell mateix i us diu ei, vols una selfie? Llavors sí. Però és l'únic cas en el qual es pot interrompre una conversa aliena per demanar una foto. Si veieu que algú de nosaltres està sol i desorientat i sense parlar amb ningú, tampoc se li demana una foto. No. Vale? Molt important en el cas d'en Magí, en Magí odia les persones, i en el cas d'en Joel, perquè en Joel també odia les persones, en Magí les odia cap endins, en Joel les odia cap enfora. Sí. Vale? No es fan fotos. O és que el meu amic s'ha trencat la columna vertebral i no ha pogut venir. Vale, fill de puta, podem parlar-la. M'has guanyat amb el xantatge emocional. Vull veure una foto del teu amic tetraplègic. Si no, no hi ha foto. Clar. Després, està molt vist, això. Si no us podeu aguantar o demanar una foto, d'acord, parlem-ne. Ha de ser una cosa ràpida, no es foten xapes de més de 25 segons, vale? el número màgic són 25 segons. Molt important, no es toca quan es parla, es respecta l'espai vital, es respecta l'espai vital d'altri, recordeu, no som espanyols, vale? No es toca quan es parla, ja està. I per últim, no es fan propostes boges, vale? A mi aquest dissabte em van proposar apuntar-me a un equip de waterpolo i anar a la Final Four de l'Eurolliga amb no sé qui. Pues tens i vaig dir que sí a les dues coses. No, i a mi se'm va proposar una cosa terrible. Una cosa terrible, sí. Un intercanvi. Un intercanvi de què? No vull explicar això. Una proposta terrible. No, es fan propostes perquè jo dic que sí i ara no sé què fer. I ara no sé a què he dit que sí. Pots dir que no també, eh? Ghosting. Sí, però a mi em costa. Pots dir no. Stop propostes. La meva idea és stop propostes. Això seria tot, de moment, estimats sotaneros. Recordeu, insisteixo, us estimem molt, però us estimem com qui s'estima un gos de 2 mesos quan encara es pixa per tot arreu. Te l'estimes? Sí. Però m'agradaria que no es pixés. I sobretot, potser l'has comentat i ara no, eh? Respectar els altres també que venen de públic. Ah, sí, sí, molt important. O sigui, és importantíssim que si tu vens amb el teu grup de 15 amics... No molestis. No molestis el que ha vingut dues persones. Correcte. Si ha vingut dues persones, està tranquil. També és veritat que no ho he dit perquè a mi no em consten gaires incidents. No. Sí que és veritat que en algun moment semblaria, hòstia, aquí es podria liar. Però de moment, a les coses que hem fet, la gent s'ha comportat bastant. Això és així, Esmeleu. Impressiona, perquè hi ha molta gent, jove, amb bastanta testosterona, però no hem tingut problemes que nosaltres ens consten. La gent s'ha comportat bé. Entren cridant, entren cantant. Doncs ho fan endavant, només faltaria. Endavant. Fantàstic, Manel. Doncs escolta, recollim les normatives aquestes que les tirarem sempre abans del programa. És llarguíssim. No, però és igual. Home, no, tirarem... però algun resum. No, tirarem això abans del programa i ja serà 8 minuts de programa, per tant ja tindrem fet 8 minuts. Tanquem la secció del Manel per obrir la secció del Magí. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Vinga, adéus. Magí, avui t'he deixat pel final. La setmana passada fer Janman. Sí, això ja no es pot fer. Llavors, què portes avui? Bueno, d'entrada porto el mòbil perquè... Perquè m'he deixat el portàtil. T'han robat el portàtil? Avui estic molt nerviós, avui. I m'he deixat el portàtil. I és dir, Captain, it's Monday. Només encara, vale? Vinga. Llavors, és una cosa rara el que provarem avui, vale? És una cosa nova, a veure com surt. El tema és... Vas dir el mateix amb el Janman i va sortir molt. Bueno, jo què sé, no ho sé mai. A veure, hem passat uns temps difícils. Avui especialment, dia mogudet. Llavors, quan hi ha temps convulsos, sempre hi ha la temptació de
refugiar-te en la nostàlgia, no? Sí, això és que tu ja saps que és algo que ha passat, et sents segur allà, eh? És com, com tapar-te amb la manta i tirar les paraules de la boca. El teu propi pet, vale? M'estàs traient les paraules de la boca. Llavors, hi ha una música que escolta bastanta gent ara, jo entre ells, que té aquest punt de nostàlgia, que és el lo-fi. D'acord? Música lo-fi. Lo-fi. Sobretot ens la posem, la penya, per treballar. Que és, que ja de què estem parlant? És un tipus de música que és com retro de finals dels 90, principis dels 2000. Però, això ho dius en sèrio, eh? Baixa fidelitat. Baixa fidelitat. Però això ho dius en sèrio, eh? Això és així, sí, això existeix. Sí. I molta gent es posa el vídeo que és d'una nena que està estudiant. Ah, sí. Vale? Sí. Bueno, sí, sí, tu no tens idea. Sí, una nena que surt amb uns cascos. Sí. Exacte. Sí. Ja, ja està allà estudiant i sona aquesta música de fons. Lofi, hip-hop, chill, beats. Una cosa. Sí, tu digues que sí. D'acord. Llavors, què vull fer jo? Agafar aquesta música i parlar de què... O sigui, una cosa antinostàlgica. Vale. Perquè el Barça... Ah, parlaràs del Barça, eh? Parlaré del Barça. Vale. El Barça està molt millor ara del que hem estat. Llavors, amb això desmuntarem l'argument de que qualsevol tempo passado sempre fue mejor. Mejor. Una cosa antinostàlgica. L'antinostàlgica. Molt complicadíssim. Són moltíssimes. És molt, molt complicat. No, capes, eh? Però és al revés del que fa l'Albert Tom a RAC1, que fa nostàlgia tot el dia, Albert Tom, sí, pues, a Islàndia. Pues, llavors tu fas l'anti-Albert Tom. Exacte. Llavors, aquest concepte que és música lo-fi amb comentaris divertits és un concepte que jo m'he inventat que es diu lol-fi. Lol-fi. Tu queda't amb lol-fi. Vale. Tindrem música d'aquesta o no? Sí, ara l'Enric la fa l'Enric aquesta. Això ho fa l'Enric? A la merda monetitza aquest podcast. Està gratis. Vale? Hem d'entrar en aquest mood. Això és la música que ara escoltes tu, eh? Per treballar. Però no té lletra. Provar-ho. A què? Entrar a la baixa una mica. A què? Deixa'm. A què? Què passa, barcelonista? Estàs lo-fi? Estàs pitch to relax and study? Com la nena dels auriculars i el gat, que estudia moltíssim, aquella nena? Però no té mai examen? No aprova mai? Segurament està preparant unes opos. Que no arriben. A Mossos d'Esquadra, però bé. Barcelonista, últimament era tan difícil ser del Barça que t'havien de dir persona barcelonitzada. Els nostàlgics asseguren que qualsevol temps passat sempre és millor, però la nostàlgia és l'heroïna de la gent, que no té valor per provar l'heroïna, no? Te'n recordes d'abans? Segur que sí, perquè no pots recordar de després, no? Te'n recordes quan vam estar a punt de fitxar un senyor que es deia Àngel? Del Getafe. És veritat. Això va passar, eh? Àngel. El 2022, un senyor que es diu Àngel, a mi em costa molt de creure que no caga en un forat de terra. No, no, no. Hòstia, Àngel del Getafe, tio. Te'n recordes, barcelonista, quan quasi fitxem a Bacambú? Bacambú? Bacambú, eh? Això va passar al Barça, eh? I el Bacambú... O sigui, ara hem de fitxar Haaland, però fa quasi res. Era Bacambú. I Bacambú estava superil·lusionat. Sí. Que va dir, família, hoy se cena. Nos vamos a Barcelona. I llavors algú del Barça va dir, no. No, al final no. Bacambú no. I el Bacambú es va quedar tota la nit a l'aeroport de Castelló, sol, amb dos maletes Louis Vuitton d'imitació, una almohada de viatge d'aquelles al coll, i un exemplar del jueves sota la xella, a preparar per agafar l'avió. Podria fer un... No estava a Castelló, crec que estava a la Xina, Joan. Estava a la Xina. Pues pitjor encara. Pitjor no, clar, perquè ha tirat... Imagina lo raro que era quedar-te allà, no? És molt pitjor. Les hem passat putíssimes. Recordeu quan la Roma ens va fotre 3 i ens van eliminar a la Champions? I la gent va dir, necessitem un tio amb caràcter, no? I va venir Arturo Vidal i el Liverpool ens va fotre 4. I la penya va dir, no, necessitem 11 tios com aquest. 11 Arturos. No veus que dos punts fan una línia? Eh, gilipolles? O sigui, quants més Arturos... O sigui, si al futbol l'important fos... tenir caràcter, lo més important, la Champions la guanyaria cada any, la mare salvatrutxa. Les hem passat molt magres. Hi ha una època en què ser del Barça era com ser de l'Espanyol, però amb menys catalans. És veritat. Això ha passat, eh? Sí. Pensa en això. Think about it. Relax tu, està dit. Ho estic fent. I després, o sigui, recordeu quan l'entrenador del Barça era un senyor que li era igual al Barça? Qui era? Era un senyor que el que li molava era fer fotos de caps de porc en blanc i negre. Era un senyor que també li molava fer fotos de cendrers en blanc i negre i titular-les Naturaleza Muerta. Era aquest... Néstor Valverde. Honesto. Era això. Amb el seu segon. I després l'entrenador va ser un senyor que es pensava que era intel·lectual perquè jugava a escacs amb vaques.
No. O sigui, no movent les vaques, sinó contra vaques. Movent les vaques molaria molt. Molaria molt, com el fil, molaria no? Molaria moltíssim. Un senyor que deia... Hoy estoy contento porque he ganado a Juanita, la Kasparov de las vacas. La Kasparov. No? Els temps passats no eren millors. Va marxar Messi i semblava la fi del món. Sí, home. I potser fins i tot vas plorar, no? I ara, ara què? Ara què? Pues ho superes. Igual que quan se't va morir la iaia, doncs ho superes. No? Amb la diferència que les nits insomni, a les 3 de la matinada, poses la tele i no fan vídeos dels millors gols de la teva iaia a Barça TV. No? Llavors, és més fàcil encara, sí, lo de Messi. És veritat. Estaràs bé, barcelonista, perquè el futur fa por, perquè és incert. Sempre. Però viure el passat fa més por perquè no és viure. No. És una merda viure el passat, d'acord? Estaràs bé, barcelonista, estaràs beach relax en estadi. Estaràs l'Olfi. L'Olfi. Una abraçada. Gràcies, Magí. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Bueno, ens hem quedat sense... Moment, t'imagines un dia que poses Barça TV a la nit? I surt la teva iaia. Això seria... Fent xilenes. Fent xilenes, fent coses. Fent l'escudella, per exemple, la meva àvia fa una escudella. T'estàs guardant la secció de les portades per la setmana que ve. Sí, i perquè avui acabarem en punt. Moltíssimes gràcies, Magí. Moltíssimes gràcies, Joel. Moltíssimes gràcies, Manel. Un aplaudiment per l'Enric. I per aquest públic meravellós. I visca Catalunya. Cada dilluns, bravo. A 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusiones, això ho dic. És veritat, aquest tema, segur, no que no sigui una, que no sigui una innocentada i posem-la tota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.